Les agrupacions falleres anava, poc espai permès per a plantar. De la música de l'humil encant dels carrers més antics de la ciutat. I decidiren vindre amb Germanor i ens oferiren tota la seva ajuda. Nuestra fallera. Saludar. És per este motiu que a banda d'anar elles als actes, encara no se les veja, sempre van acompanyades d'un grup de fans incondicionals, que sempre griten i donen molt i forts aplaudiments. Ells són les mascotes, els papàs i mames de l'esport. En canvi, elles, les falleres majors, cada volta estan més soletes, perquè la seva color no la pot acompanyar. Tant és així que s'han convertit en unes princeses massa protegidas. Pero de verdad, vale. Ha sido una experiencia muy emocionante. Es la primera vez que salgo a la cabalgata del Linot y la verdad que estoy muy contenta. Espero repetir los próximos años. Carmen, te busco. Vamos al parque. ¿Qué te parece? ¿Qué? ¿Qué te ha parecido? Muy bien, muy divertido, para repetir. Pero ya eso solo. No, es que tengo que recoger este, no sé qué hacer con él. Una carrera. Ya las pestas, la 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 la.